Una cinquantena de persones van gaudir del diumenge caminant per l'entorn natural de Camós. Un any més, Ajuntament i Centre Excursionista de Banyoles han organitzat la sortida de primavera que cada nova edició fa una ruta pel territori. En aquest cas, s'ha pujat al turó de Can Ramió i s'ha visitat espais com el Camp Tancat i la Capella de Santa Magdalena. Tot i que es tracta d'un recorregut apte per a tothom, sí que hi havia un cert desnivell. A Camós, la que tenim és molt de desnivell, tenim muntanya i, bueno, evidentment serà una mica, doncs, no serà dura, però estarà bé. Vull dir, pels caminadors serà una marxa fantàstica. Amb aquesta sortida, a banda de caminar i fer salut, s'ha pogut visitar tant el patrimoni natural com cultural de Camós.